sigut una sessió de puta mare. Què tal, Marta? Com ha anat? Molt bé. Sí? I aquí, espera que anirem a veure el Biel. Què tal ha anat la sessió? Diu, com es diu? Reggae o reggae? Diu, m'és igual mentre vestim. Gustos concurrentes, curantes. ¿Sabes? Y además, la Navidad, si no manjaria, clar, això no... Maria frío. Una mongeta tendra o així. A mi més que la maionesa, dic, jo amb el pa. Ivan. Ivan, encantat. Hòstia, Feliciano. Sí, sí.